surtis. Hola, benvinguts a una nova edició de 3 dies 3 directes. Aquest mes d'octubre celebrem la campanya Time to Move de la xarxa Eurodisc i hem preparat 3 directes per difondre programes de mobilitat internacional. Així que tindrem amb nosaltres joves de la comarca que ens explicaran la seva experiència en diferents programes de mobilitat. En primer lloc, ahir dimarts vam comptar amb l'Helena Ventí, una jove de Joanetes, que aquest estiu ha estat participant en un intercanvi juvenil a Bèlgica, organitzat per el mateix Garrotxa Jove. Avui dimecres comptarem amb l'Eva Batlle, una jove de Sant Feliu de Pallerols, que ha estat 9 mesos fent d'opera a Suïssa. I de Riula, una jove dels Hostalets d'en Bas, que ja porta 3 mesos a Polònia fent un Erasmus universitari. Així doncs, recordar-vos que durant els directes podeu llançar preguntes i us respondrem al final de la sessió. Si no, també recordar-vos que des del Servei de Joventut som xarxa Eurodisc i, per tant, som un punt de mobilitat d'informació internacional. Així que podeu fer-nos arribar les vostres consultes a través de les nostres xarxes socials i aquí al Garrotxa Jove. Benvinguts, bona tarda a tothom. Recordar-vos que estem aquí a 3 dies 3 directes. Us convidem també a demà a assistir a la tercera sessió. Tindrem avui l'Eva Batlle, una jove de Sant Feliu de Pallerols, que ha estat durant 9 mesos fent d'opera a Suïssa. Esperarem un segon que s'acabi de connectar la gent. Bona tarda a tothom. Estem a punt de començar la segona edició de 3 dies, 3 directes. Bona tarda. Estem esperant a l'Eva Batlle que se'ns connecti per poder compartir aquesta experiència que ha estat durant 9 mesos a Suïssa, fent un au pair europeu. Bona tarda, Eva Batlle, ja et tenim aquí. Us recordem que qualsevol pregunta que tingueu la podeu fer al xat d'aquí a l'Instagram i si no també, si teniu preguntes més endavant, ens podeu fer-les arribar a través del correu electrònic o del mateix Instagram. I us anirem responent a través del punt Eurodisc. Bona tarda, Eva. No sé si ens sents, Eva. Eva, hauries d'acceptar el live, a veure si podem connectar-nos amb tu. Val. Eva, bona tarda. Molt bé, com estàs? Bé. Molt bé, Eva, ara hem fet una petita presentació. Primer de tot, ens agradaria si ens pots explicar què és un au pair. Un au pair és, en plan, és una persona jove, normalment et demanen que tinguis entre 17, 18, fins a 35 anys, que no estiguis ni casada ni tinguis fills, i que te'n vas a un altre país i a canvi d'allotjament i menjar, doncs tu tens, has de cuidar els nens. O a vegades has de cuidar persones grans. Molt bé, Eva. I com és que vas decidir fer un au pair? Bueno, perquè en plan, clar, jo vaig començar a la uni, però entre que era online i la carrera no m'agradava, vaig decidir deixar-ho i després doncs, volia marxar. I l'únic que, en plan, el primer que vaig trobar va ser això, i vaig dir, bueno, doncs de una. I ja vaig buscar famílies i ja, pim-pam. Molt bé. Eva, havies mirat altres programes de mobilitat internacional abans de decantar-te amb l'au pair o va ser el primer programa que vas veure i n'havies sentit a parlar? O com et vas assabentar que hi havia aquesta possibilitat?
No, d'això en plan no havia sentit a parlar, però no havia, o sigui, no coneixia ningú que ho hagués fet, però sí que n'havia sentit a parlar així. I vaig buscar i vaig trobar, així, vaig buscar en plan vídeos de gent que expliqués l'experiència així i bé, i no vaig mirar cap altre programa per marxar. Així podríem dir, Eva, que et vas llançar a la piscina una mica en plan atrevit, no? De dir, he vist aquesta opció i m'hi tiro de caps. Molt bé, Sí. Eva. Com ho vas fer per trobar la família? Vas contactar a través d'una agència? Si és que sí, amb quina? Com funciona? Ens pots explicar una mica la teva experiència de Sí. com vas arribar a accedir a aquest programa? Sí, jo el que vaig fer va ser, vaig anar, bé, ho vaig trobar, vaig buscar, en plan, per internet primer, aviam com fer per trobar una família. I em va sortir, en plan, unes quantes pàgines, però en plan la més recomanada era Upperworld. I em vaig registrar allà, que t'has de fer un perfil i així, i crear-te, en plan, descriure't a tu mateixa, penjar fotos i les coses que t'agraden, lo típic. Quasi com si fos el Tinder, més o menys. Perquè al final és la família que et llegeix el perfil i diu, me gustas, no me gustas. I després ja em van començar a parlar famílies i així, i pues, és així. O sigui, realment és literal com el Tinder. O sigui, et fas un perfil i tu pots contactar famílies o les famílies et contacten a tu basat en el teu perfil o el perfil de la família. Vale, llavors, per fer-te la presentació, Eva, amb quin idioma ho feies? Amb anglès, Jo amb em vaig alemany? fer... Crec que la vaig fer en anglès. Amb anglès, val. Però no n'estic segura. I O llavors... anglès o castellà. O les dues. No. Perquè a més la Val, pàgina llavors... se la tradueix. Val, perfecte, Eva. Llavors, tu dius Upperworld, no?, que funciona molt bé, que era la que havies Sí. tingut més bones referències. Quina Sí. és la seva funció? Quina és la funció d'una agència en aquest cas? O sigui, clar, ells pues, t'ajuden a ficar-te en contacte amb la família. O sigui, clar, jo, literal, o sigui, jo no pensava, no sabia que era una agència, perquè és una pàgina web, o sigui, tu en cap moment parles amb ningú ni res de l'agència. I és gratis, o sigui... I ells, pues, em vaig llegir això, o sigui, quins eren... Tipo, el que feien ells i així. I ells s'encarreguen, en plan, si hi ha algun problema o així, que tu puguis contactar amb ells i ells tramiten... T'ajuden a tramitar també si te'n vas a un país que no sigui de la Unió Europea, t'ajuden a fer el tràmit de tots els papers, que jo no ho vaig necessitar perquè només necessitava el DNI i no necessitava res més, però si no, ells t'ajuden, si en algun cas hi hagués un problema amb la família i vols tornar abans, o vols acabar el contracte, o qualsevol dubte que tinguis els hi pots dir, i ells pues, te'l responen i t'ajuden i així. Val. Ens agradaria recordar per la gent que ens està escoltant que per Upperworld hi ha dues, o sigui, per fer d'Upper hi ha diferents maneres. O bé ho pots fer tu sol o bé ho pots fer per agència i si algú està interessat es pot fer com va fer l'Eva d'anar a un buscador tipus Google i mirar a veure què surt, però també recordar-vos que hi ha la web de Garrotxa Jove que tenim un seguit d'agències, un llistat d'agències recomanades que sabem que funcionen. Llavors, Eva, ens agradaria parlar també una mica de quins requisits et van demanar per poder-hi participar. Ens has comentat una mica el tema de l'edat. Pots repetir una mica els requisits per si hi ha gent que encara no estava connectada o per també refrescar-ho una mica? Et demanen tenir entre 17 i 35 anys, no estar casada i no tenir fills, que suposo que per temes de papeleos i coses així. I després, normalment et demanen que sàpigues l'idioma del país o, si no, que sàpigues anglès. Exacte. O Això sí que sigui, ens principalment agradaria et demanen destacar. anglès. Anglès. Val. Això sí que ens agradaria destacar que, sobretot, depèn del país, et demanen uns requisits o un altre, o uns altres. I llavors també, moltes vegades, també depèn de les agències amb qui contactis, que cada agència i cada país fiquen una mica les seves normatives. Normalment, és a partir de 18 anys, tot i que sí que hi ha algun país que, es podrien acceptar a partir de 17. Llavors, Eva, tu una vegada
O sigui, et vas registrar a l'aplicatiu, et van començar a contactar famílies. A partir d'aquí, com vas trobar tu la família en qüestió a on vas anar? O sigui, jo, clar, jo em vaig fer el perfil crec que al no, finals de novembre. I Del després... 2019, Eva, estem dient? No, no, del 2020. Del 20, del 20. Sí. I jo em vaig fer el perfil i vaig parlar amb alguna família així. En plan, jo obria alguna família o m'enviaven un missatge a ells i després, pues, si mirava el perfil i m'interessava, pues, si seguia xerrant o no, o sí o no. Després vaig fer alguna videotrucada, així, en total vaig fer videotrucades tipus amb 6-7 famílies. I vaig trobar aquesta família, de la de Suïssa, que realment si m'ho hagués mirat bé no l'hagués triat perquè era una mica bastant locura perquè tenien 4 fills. Però em va semblar com estupendíssim. I vaig parlar amb ells, vaig fer un parell de videotrucades amb ells. I superbé, i ja al desembre ja vam començar a fer tot el papeleo, bueno, en plan contracte, mirar vols i tot, i el dia de Reis ja vaig marxar cap allà. Quin mes has dit, Eva? Perdona que... El gener, el dia de Reis. El gener, perfecte. Llavors, Eva, una pregunta. Miraves només per Suïssa o miraves a nivell d'Europa? O No, pots jo... ficar filtres? O sigui, tu pots triar... Et surt un llistat de tots els països i tu pots triar a quins vols anar. Pots ficar-los tots, pots ficar-ne només un, pots ficar-ne 35. I jo vaig ficar quasi tota Europa. Val. I doncs, en plan normal, o sigui, en aquella pàgina, almenys en aquell moment, hi havia molta gent alemana, o sigui, d'Alemanya, que buscava au pairs. Però per anar a Alemanya depèn de la zona, et demanaven que tinguessis el certificat A1 i jo no el tenia, o sigui que vaig descartar Alemanya. Val. Llavors, en aquest cas dius, a Alemanya demanaven el certificat A1. Què és el que D'Alemanya. trobaves que et demanaven sobretot les famílies en general? Quin tipus de persona busquen? O sigui, buscaven algun plan que fos en plan que li agradés estar amb els nens, que hagués treballat abans cuidant nens o alguna cosa, i que busquen a molta gent que no fumi. Jo fumo, però en plan, hi ha famílies que els és igual, i a la família amb la que vaig anar jo li era igual, però jo... O sigui, a més en el perfil t'ho fica. Hi ha un apartat que et pregunta si fumes o no, si vols treballar amb una família que tingui mascotes o no, monoparental o no, coses així. I això les famílies també s'ho miren molt. I doncs, els requisits eren això, és que normalment et demanava que parlessin anglès, que volguessis aprendre l'idioma que parlaven ells, perquè una de les coses que fas com a perda més és anar a classe i de l'idioma que parlin i aprendre, saps? I esforçar-te bé perquè puguis entendre amb els nens. I poca cosa més. Molt bé, perfecte, Eva, moltes gràcies. I ens pots explicar una mica com era la teva família? Has dit que hi havia quatre nens, una mica, no? Quines condicions tenies a nivell d'horaris i tasques, bueno, una mica el teu dia a dia. En plan, jo feia, treballava de dilluns a divendres. Els dilluns, dimecres i divendres feia 12 hores, de 8 del matí a 8 del vespre. I els dimarts i Déu-n'hi-do. els dijous feia de les 8 del matí a la 1 del migdia, perquè a la tarda me'n anava a classes d'alemany, a l'acadèmia. I, o sigui, feia més hores de les permeses, en principi, que me les pagaven com a hores extra, que això ja es pot Val. fer. Però eren hores extra cada setmana, que està també una mica feo. Però Val. bé, després, o sigui, jo durant el dia estava a casa, principalment cuidava els petits, que eren dos bessons d'un any, i doncs, em passava el dia amb ells, els portava a passejar, els posava a dormir, els hi feia el menjar, tal, perquè a les grans una anava a l'escola i l'altra anava a casa dels avis, o així. I, però eren molt Val. macos, es portaven bé, de tant en tant. Val. Molt bé, Eva. Aquí ens agradaria recordar que normalment el que està estipulat per au pair serien unes 8 hores diàries màxim. Llavors,
queda estipulat en un contracte. En aquest cas, Eva, entenem que sí que el vas signar perquè anaves a través Sí, d'Upperworld. sí. Llavors, el contracte sí que és molt important tenir clar de que hi han d'estar les dues parts d'acord i que s'ha de fer previ a l'activitat, diguéssim, on queden definits en aquests contractes les tasques, els horaris, una mica totes les condicions que regulen aquesta tasca. Sí, Eva, això sí que ho vau firmar abans, entenc, amb la família, i estàveu Sí. les dues parts. Sí, però en plan, el meu contracte final que feia 8 hores, en plan, que feia 35 hores setmanals. Però després em van dir, ai, comença una hora abans, ai, i acabo una hora després. I al final ja... Val, llavors això, per això és molt important haver signat el contracte i tenir-ho clar per tenir una mica l'estructura feta. Eva, llavors, a nivell d'allotjament, manutenció, pocket money, ens has explicat que tu estaves aquestes hores treballant amb la família, entenem que vivies amb ells, ens pots explicar una mica com funcionava? Sí, o sigui, jo vivia en plan, era una casa de tres plantes, de tres pisos, i jo vivia al pis de baix, que era com un sòtano, i tenia la meva habitació, que era bastant gran, que ha de fer mínim, crec que per llei, ha de tenir una finestra mínim i fer més de 8 metres quadrats, i també tenia el meu lavabo. O sigui, així que tenia, o sigui, tenia un pis per mi sola, a baix. Però després, per la cuina i Val. tot, pues, pujava dalt els dies de festa, també, i així. I feies els àpats conjuntament amb la família? Sí. Clar, si Val. volia, podia menjar sola, però no. Clar, ja menjàvem tots Val. junts. Val. Llavors, Eva, tenies un pocket money. Aquest pocket money et permetia a tu poder-te finançar totes les teves despeses del mes? No, la veritat és que no. No? Perquè Entenem que Suïssa Suïssa és un país car, és no? caríssim, o sigui, és exageradament car, i jo cobrava uns 520 francs al mes, i que això En seria, en euros, ens plan... podries dir quan són en euros En aproximadament? euros serien uns 480 o així, però clar, o Val. sigui, si fas l'equivalència de quan són 480 euros a Suïssa i quan són a Espanya, seria com si cobressis 200 euros al mes. Clar. A Espanya. I clar, amb Tenint això, si vas a en fer gaire compte. cosa, no... Clar. Tenint en compte, Eva, que en aquest pocket money, no, a part ja tenies la pensió completa a la família, que no havies de pagar ni lloguer ni menjar, sinó que tot Sí. això ja t'anava inclòs Això amb la sí. teva tasca. Sí, però Val. clar, ja, per Només exemple, recordar. agafar el tren de Cària, per exemple. Clar. Només ens agradaria recordar, per la gent que ens estigui escoltant, que el sou que es paga a una au pair o a un jove que fa au pair està establert pel programa. I llavors, segons el nivell de vida de cada país, és una quantitat o una altra. Val? Llavors, pel que ens explica Suïssa, doncs, seria al voltant d'aquests diners que comentes tu, Eva. Sí. Si passem a la part del temps lliure, Eva, tu tenies temps lliure, podies fer les teves activitats o et senties molt involucrada amb la família per fer altre tipus de... o que no tenies massa temps lliure? No, o sigui, jo de temps lliure tenia els findes, els caps de setmana, que Val. a no ser que em vinguessin les nenes a demanar, i estigués jo a casa i em vinguessin les nenes petites a dir-me per jugar, bàsicament feia una mica com si no existissin perquè era el meu dia de vacances. I ja està. Val, Si i això m'anava t'era amb les fàcil meves amigues o separar. així, però... Sí, en plan, separar una Val. mica la feina de... O sigui, clar, és que més vius a casa i si ets un dia que no surts de casa i et venen les nenes petites, ai, juga amb mi, ai, fes això, ai, fes allò, tampoc li pots dir que no, per tant, jo ja... O no sortia de l'habitació o em passava el dia fora de casa. No, no hi havia entremig. Clar. Val, Eva. Llavors, entenem que hi havia bon ambient, no?, amb la família, que t'hi senties a gust, tant amb els nens, com amb els pares.
Sí, bé, en plan, a vegades hi havia una mica amb la més gran, que clar, és que la més gran tenia 5 anys. I clar, és aquesta edat que un dia li cau molt bé i l'endemà t'odia. I clar, doncs depèn del dia bé, depèn del dia no tant, però en general sí, molt bé. Val, Eva, molt bé. Val, llavors, ja per anar acabant, a nivell de documentació requerida, què es necessita per poder fer un au pair? A la Unió Europea i Suïssa, DNI. I ja està. Val. Ens agradaria afegir que, a més, a part del contracte que ja hem comentat, també es necessita donar-se d'alta la seguretat social del país, que normalment ja es fa a través de l'agència, Ah, la targeta sanitària europea, molt important en cas de que es necessiti alguna atenció mèdica, el DNI o passaport i també els antecedents penals, que aquí depèn del país. vale. Val? Eva, llavors hem comentat tot el tema de l'Open World. Tu tenies seguiment, algun tipus de suport a nivell de l'agència, si hi havia algun problema, et senties acompanyada? No. No, no, perquè jo ja t'ho he dit, jo mai vaig parlar amb ningú de l'agència ni res. O sigui, jo literal que no sabia que era una agència. Perquè no, o sigui, Val. tu et registres com si t'estiguessis fent un Instagram, quasi. I ja està. Fas un perfil i parles amb qui vulguis, però... Per tant, bona senyal perquè no ho vas haver de necessitar, no? Si ho No, mirem sí, per però aquest punt de vista. si ho necessites, suposo que si els hi escrius alguna cosa ja et deuen contestar ràpid. Val. Llavors, Eva, ja a nivell de conclusió, què t'emportes de l'experiència i ho recomanaries? Sí, jo m'emporto doncs, que he après alemany, que he fet molt Val. bones amigues, que ara unes segueixen a Suïssa i una altra ha tornat al seu país, també. I doncs, sí que ho recomanaria. Plan, depèn de la persona poder no fer tant de temps com jo, en plan, però fer uns 3 mesos o així, mínim, sí, està molt bé. Val. I donaries algun consell amb algú que s'ho estigui plantejant? Que de veritat t'agradin els nens. Perquè si és allò que et cauen Que bé de els teus veritat germans t'agradin o els els teus nens. cosins, no. Que t'han d'agradar tots els nens petits perquè a vegades els voldràs xutar la cara i no pots. Has de tenir paciència, també. És necessària la paciència. Moltes Sí. gràcies, Eva. Llavors, tenim una pregunta, Eva, de l'Olga BS85. Ens comenta que fa temps que tenen au pairs a casa i pregunta: què és el que més valores d'una família? O sigui, en plan, el primer que mirava jo, sobretot, era les condicions en les que havia de viure jo. O sigui, si tenia una habitació gran i maca, si tenia lavabo per mi, si l'habitació no estava al costat de la d'un dels nens petits perquè es poden passar la nit plorant, que això li va passar a una amiga meva i per no dormia. Que en plan, que tipus, clar, és que tu al final només veus fotos i poder fas alguna videotrucada amb ells, saps? Però que quan hi parlis es noti, en plan, que els pares es porten bé entre ells, que no els vegis ja amb mal rotllo i poca cosa més. Plan, això, sobretot. L'ambient Que hi familiar, hagi no? Que bona sigui relació potser. i... Sí. Molt bé. Perfecte, Eva. No sé si hi ha algú que ens estigui escoltant que té alguna altra pregunta. Si no, per avui ho deixaríem aquí. Moltes gràcies, Eva. No sé si ens hem deixat alguna cosa que volguessis comentar. No, no, no. Ja està tot. Val, molt bé, moltes gràcies. Doncs només recordar-vos, els que ens esteu escoltant, penjarem el vídeo en el nostre canal d'Instagram i recordar-vos que demà a les 7 continuem amb l'experiència de la Mireia Pugiula, que està fent un Erasmus a Polònia. I molt bé, moltes gràcies. Gràcies per Adéu. compartir la teva experiència, Eva. De res. Molt bé. Adéu, bona tarda. Adéu.